Hola a tothom, amigues i amics del canal Mir de Toast. Us fico això i després parlem. 3DO. Doncs, què us sembla? M'imagino que els més nostàlgics i aquelles persones que a principis del 2000, no? Crec que va sortir al 99, de fet, 1999. Potser només ja amb la introducció l'heu endevinat, és el Heroes of Might and Magic 3. Aquesta saga la vaig començar a jugar amb el 2, una miqueta, no? El 2 és el 96, però sobretot va ser el 3 el que em va fer jugar moltíssim. Sí, estem de nou amb un vídeo, el segon, de a quins videojocs jugo. Al final l'he titulat així, no sé si és el millor. Jo he titulat així, a quins videojocs jugo, en una pregunta amb número 1. Primer, no? Vaig dubtar si ficar mesos, al final vaig dir número 1, llavors aquest serà el segon. I no sé, si teniu una idea millor de com titular aquests vídeos, no dubteu en compartir-lo als comentaris del canal Mir de Toast a YouTube. Però per ara els diré així, a quins videojocs jugo, i amb això, número 1, número 2, perquè vaig pensar ficar els mesos, però creia que no era el millor, perquè bueno, no sabia si ho podria fer cada mes. Per exemple, el primer vídeo abarca el que seria el mes de gener i la meitat de febrer, i aquest segon abarcarà la meitat de febrer i tot el mes de març. M'estic adonant compte, com sempre jo vull anar massa lluny i abarcar massa i al final no arribo, que com sabeu, és que seguiu ja fa temps el canal Mir de Toast, doncs ara el meu treball és estacional i ara que comença la primavera, abril-maig tindré molt treball, així que possiblement el tercer vídeo abarcarà tot el mes d'abril i el mes de maig, però ja veurem. Sempre hi ha possibilitats que tingui temps, però com sabeu tinc l'altre tipus de vídeo on ara no recordo com l'he titulat, però sí, parlant de videojocs, informacions, debats i polèmiques o alguna cosa així, que també després he ficat número 1 i faré número 2, número 3. Doncs com també tinc això i després tinc tot l'altre contingut, sobretot de Crusader Kings 3, ja està acabant encara la sèrie del llinatge dels Vescomtes de Barcelona, doncs vull fer també tot això, per tant em dono temps. En tot cas, aquí teniu el segon vídeo de a quins videojocs jugo i vale, això s'ha acabat, trec d'aquí. Com veieu he entrat a la Viquipèdia en català i com deia, aquí teniu el segon vídeo de a quins videojocs jugo número 2, que com he dit és des del més o menys 15 de febrer fins a més o menys finals de març. De fet, quan vosaltres veureu el vídeo serà segurament ja, bueno, a millor l'últim dia de març si em dona temps, el 31 que és dimarts, si em dona temps a millor d'editar-lo, a millor el surto per ara. Espero que us agradi, el primer ha agradat, també s'ha vist una mica menys que el d'informació, debats i polèmiques, però crec que és un contingut que està bé i m'ajuda a compartir amb vosaltres coses també, no, de les que vaig fent jo, que abans ho feia més amb els diaris trimestrals a través de la comunitat. Crec que això, malauradament, deia que ho continuaria, crec que no ho continuaré, no em dona temps, i ho comparteixo d'aquesta manera, a veure si continua agradant i continueu participant en comentaris, si vosaltres també heu jugat a aquests videojocs que us presentaré avui. Com veureu, faré la mateixa cosa, videojocs que no he jugat mai, després d'altres que sí que he jugat, i acabaré el vídeo amb els que jugo més sovint. Aquests que jugo quasi tots els mesos, ja us podeu imaginar que serà el Crusader Kings 3, però en aquest faig una mica una excepció perquè començo per un que sí que he jugat, però fa moltíssims anys que no vaig jugar. El Heroes of Might and Magic 3, que com dic, aquesta sèrie la vaig començar amb el 2, vaig estar jugant potser un any o dos i després ja quan va sortir el 3 me'l vaig comprar, bueno, me'l van regalar perquè llavors era jove i no tenia diners. Quan va sortir els DLCs també els vaig obtenir i crec que va ser un dels jocs de principis del 2000, no? Que més vaig jugar amb altres com els StarCraft, el Warcraft i el Age of Empires i tots aquests videojocs que tenia creat. No fa tant de temps que no el jugo, l'he estat jugant,
De fet el tinc a GOG, que ara us ho explicaré, no? Per qui voleu, potser un cop ho veieu en aquest vídeo us entra ganes de jugar. A GOG teniu el que és el contingut sencer, l'antic, i hi ha un mod que tu pots descarregar, de fet crec que des de la mateixa pàgina de GOG ho pots descarregar, i aquest mod el que fa és fer-lo en alta definició, perquè es vegi millor, perquè és veritat que costa una mica de mirar-lo. I res, us he ficat la Wikipedia perquè, com veieu, no té pàgina, i clar, i això m'ha obert una cosa de dir, ostres, podria estar bé fer una pàgina de el Heroes of Might and Magic, i entra aquí en una categoria de videojoc d'estratègia per torns, i no m'estranya que estigui, no? El primer, en el 95 va sortir el primer. Entraré en la Wikipedia en anglès, que allí sí que ho tenim, i veieu, aquí tenim tota la saga picada, no? El 1, el 2, el 3, 99, no m'he equivocat. El 4, el vaig estar jugant una miqueta. No tant com el 3, és que el 3 jo crec que és un d'aquests jocs que, clar, abans no es comptabilitzaven les hores com ara en les plataformes, no? Ara saps molt millor quantes hores li dediques, però no m'estranyaria que... No diré 1000 hores, perquè, clar, hi havia molts videojocs als quals jugava en aquell moment, però les seves 400, 500, 600 hores no m'estranyaria. El 4 el vaig jugar també, menys, i el 5 crec que només vaig tocar una demo. I ja és que entra una època en què jo, com ja he compartit diversos cops amb vosaltres, no jugava res als videojocs. De fet, el 6 i el 7 també estan en aquesta època. El 7 el podria haver jugat perquè aquí començava ja a jugar una mica més, però no el faig jugar mal. De fet, com veieu, ja canvien, ja no és Heroes of Might and Magic, sinó és Might and Magic Heroes 6 i 7. Ara no entraré, no sé si és perquè el va comprar Ubisoft amb el 5, de fet, o millor després del 5, i es va destrossar. Ara no sé, mirem per aquí, és New World Computing, el que va sortir els primers, i jo crec que Ubisoft entraria a partir de 2003, llavors sí, va fer el 5 també, el 5 és bo, però ja el 6 i el 7 es van destrossar, i tot això ve perquè fa poc, i de fet he fet un vídeo, ha sortit la demo del Heroes of Might and Magic Golden Era. És una demo molt bona, molt bona. I per què he tingut ganes de jugar al 3 de nou, que com he dit, no fa tants anys que no el jugo, en el tinc al GOG, i potser l'última vegada que el vaig jugar va ser 5-6 anys, jo crec que va ser, que sempre no, nostàlgia, retornes. Això ve de que hi ha hagut el Next Fest de Steam, he estat jugant demos, n'he trobat de bones, de fet us ho parlaré també en aquest vídeo, però vaig caure un altre cop a dir, ostres, el Heroes té aquesta nova demo que és molt bona. Vaig estar jugant una miqueta i vaig dir, tio, fa potser això, 5, 6, 7 anys que no jugues al 3. Ves a la teva pàgina de GOG, a la teu compte de GOG, que el tens oblidat, i sobretot perquè el que no he jugat mai és aquesta expansió, que per ser el que deia a Steam, que bueno, no sé si ho he dit, a Steam està el 3 en alta definició, però no té les expansions, i clar, es queda molt petit. Al GOG teniu les 3 expansions, i com dic, teniu un mod que us fica tot en alta definició, però és que a més a GOG, de manera gratuïta, està aquesta expansió que van fer uns fans, que més està en alta definició. Us fico la pàgina. És com veieu el Heroes of Might and Magic 3 Horde of the Abyss, que és com dic, és una expansió que van crear fans. Té 3 noves faccions, si no m'equivoco, no l'he jugat mai, i és que ara m'he dit el voldria jugar. Encara no l'he jugat perquè estic amb el joc base, estic jugant la primera campanya, però jo crec que després d'aquesta jugaré alguna. Per tant, és un joc que segurament el mes d'abril i maig el continuaré jugant i us explicaré per què. Veieu les criatures que té, de fet aquesta és la seva Wikipedia, i segons aquí hi ha 1, 2, 3, 4, 5 i estan desenvolupant una 6a campanya. No només això, objectes, artefactes, etc, i una quantitat exagerada, bueno, no, tampoc és moltíssim, però que està molt bé, de mapes també per a jugar, que era el millor. De fet, el Heroes of Might and Magic 3, no recordo si el 2 també era això, el que estava molt bé era crear els seus mapes, anar a buscar mapes que creava la gent, jugar aquests mapes, compartir-ho, o sigui, això és, me recordo,
en els fòrums, ara no em sortirà el fòrum, no? Que eren els xats aquests que utilitzaven a l'època, que comparties allí les experiències amb els mapes i tot això, era una passada, la veritat. Quina època d'internet, ajudeu-me, com es deia aquest xat que utilitzaven tothom en aquella època? Bueno, ara se m'ha oblidat. Llavors vull molt jugar aquest, no l'he jugat com dic encara, però es veu que està molt bé. Així que és un objectiu per el mes d'abril-maig, quan faci el vídeo de Akinshuks Yogo número 3, veureu si ho he fet o no. Hi ha un petit vídeo sobre aquest videojoc, us el poso mentre explico, com deia, que això m'ha vingut perquè a finals de febrer hi ha hagut el Next Fest Steam, on sabeu que hi ha moltíssimes demos que surten, que les pots estar jugant per provar quines jugaràs, quines no, i he estat jugant i us vull explicar. No he jugat moltes, no li he dedicat tant de temps perquè no sé per què m'ha dit ostres, la demo del nou Heroes of Might and Magic, el Olden Era, que bé que està, la veritat que és una demo impressionant, és molt oberta, et deixa jugar una quantitat d'hores impressionant amb alguns mapes, 4 faccions, i clar, dic, em va agradar molt, vaig a jugar un altre cop, no? Que aquest ja el tenia entès i el vaig estar jugant en el Next Fest Steam de juny, si no m'equivoco. Està acabant això. Aquí teniu el Heroes of Might and Magic Olden Era, editora que ja he parlat diversos cops, sobretot per xarxes socials, que més molt la pena. Hooded Horse, Unfrozen és la desenvolupadora, i com editora està Ubisoft, perquè imagino que Ubisoft té els drets d'aquesta saga encara. I no sé quin acord deuen haver arribat perquè els deixi, però bueno, Ubisoft està per allà. De fet, no sé si ho veurem ara aquí. Fico el trailer, que com deia, és una demo molt bona. El joc aquest està plantejat que surti al 2026, segurament com un accés obert. La demo encara la teniu per a jugar i no desaprofiteu l'ocasió perquè crec que està molt bé i el joc s'ha de millorar, però les coses noves que proposen estan molt ben pensades. És un joc que potser és una mica massa fàcil, l'equilibri s'ha de jugar perquè la partida normal és massa fàcil, però la que passes al següent nivell és massa difícil. O sigui, t'arriben uns bitxarracos amb unes tropes impressionants que tu no has tingut temps encara de fer quasi res. Per tant, no sé com s'està millorant això. L'últim cop que vaig jugar fa poc, relativament, doncs fa un mes, ja s'havia millorat una miqueta i la veritat que està molt bé. Jo crec que és un joc que me'l compraré per nostàlgia i perquè crec que proposen coses noves molt bé i perquè tinc confiança en aquesta editora. No sé si ho compraré en accés anticipat, perquè com ja vaig explicar en el vídeo de debats, polèmiques i tot això, comença a cansar una mica el tema dels accessos anticipats i Hooded Horse és una editora que no és que abusi d'això, però bueno, això crec que estaria bé fer un vídeo sobre aquesta editora i el tema dels accessos anticipats i totes aquestes coses. I com dic, seguiré jugant, sigui amb el joc base o amb aquesta expansió que us he mostrat abril-maig, perquè el Heroes of Might and Magic 3 ara entra dintre d'aquests jocs d'estratègia que, clar, a l'edat adulta jo estic com relaxats, fàcils, perquè, clar, en aquella època en què van jugar quan érem adolescents joves també eren videojocs que arribaven, no? I estaves amb els RTS, amb els d'estratègia per temps i era tot com molt nou, apreníem, jugaven i era superfantàstic. Ara, clar, amb totes les sagues de vídeos de Paradox i altres que han, i fins i tot els que abans eren més senzills, com el Civilization, s'han anat fent cada cop més complexos, no? Fins tindre jocs de Civilization com el 4, el 5 i el 6 que són molt més complexos. Doncs aquests videojocs en una època, com ja he compartit, abril-maig, on estaré molt més cansat i necessitaré de vegades no pensar tant en molta microgestió i tot això, estareu d'acord amb mi que videojocs com el Heroes of Might and Magic 3 em permetrà, vinga, arribo a casa o després de fer unes quantes coses a casa del treball o si tinc mitja horeta, 3/4 d'hora, fiques, jugues mitja horeta, 3/4 d'hora, de vegades quasi que et passes un mapa sense en aquest temps o ho deixes quasi acabat i ja passes a una altra cosa, no? Com que desconnectes, és relaxat i jugues, i és per això que dic que continuaré jugant, quasi segur que el tindreu de nou. Espero amb
perquè espero que l'hauré provat amb aquesta expansió feta per fans i ja us diré què m'ha semblat. Però que m'estic anant molt perquè, com deia, el Next Fest Steam va ser fa un mes just, a finals de febrer, i vaig estar jugant a unes quantes demos durant aquesta setmana i us voldria parlar d'unes quantes d'aquestes demos i dels jocs. Primer de tot, Exvoto. Fico que ja és un joc que ja ha sortit, Fico el tràiler. Va ser una decepció molt forta. De fet, és un altre joc del qual vaig parlar en el vídeo de debats, informació, debats i polèmiques. Perquè la història que presentava, l'ambientació on la presentava, l'època, tot em feia veure que, a més això, un joc d'aventura medieval, no? D'acció medieval, era un joc que sortia per 25 euros, com veieu està aquí, 25 euros, indie. Com dic, és un joc que el volia comprar, el volia jugar, doncs vaig provar la demo. I quin error que van fer de sortir la demo, perquè ja molta gent va dir: oh, és dolent, no tens quasi res de possibilitats, o sigui, és dolent en els gràfics, en les mecàniques també de combat, en moltes coses. I clar, moltes jugadores i jugadors van dir, però perquè estava previst que sortís quasi una setmana més tard del Next Fest, no? A principis de març, van dir, però sortiran així? I sí, què està passant? Que com veieu té un 53%. No sé, perquè clar, jo ja vaig dir, no és que no el compro, no paga la pena. No sé si veig que estan sortint pedaços, no? Estan sortint el 18, el 25, sembla que una a la setmana estaran millorant coses, potser dintre d'uns mesos i una mica rebaixat, potser les rebaixes d'hivern, mereix la pena. No dic que no l'acabi comprant, potser li faré un seguiment de veure que ha estat millorant i aquestes coses, però clar, la història és bona, però tot el que acompanya és dolent. I sí, són 25 euros, però per el que he vist a internet és que és una història, és un joc d'un Star Wars. Sí, és d'un Star Wars, o sigui, és bastant ràpid. I els bossos, o sigui, els caps finals, els bossos finals o els intermits no és que sigui gaire de l'altre món. Per tant, història molt bona, ambientació també, que tenia molt potencial, però que s'ha quedat una mica en res. Jo, la demo no em va agradar gens, ja no està disponible, crec, no sé si fican, potser, no, ja no està la demo disponible. Per tant, no sé, si l'heu adquirida i l'heu jugat, digueu què penseu vosaltres. Aquí, en tot cas, jo per ara no el compraria, va ser una decepció la demo, la veritat. Us ho presento perquè vaig estar parlant d'aquest videojoc i que el compraria tot això i us volia explicar per què no l'he comprat. Dos demos que les he jugada ràpidament, li he dedicat potser 4 o 5 hores a cadascuna, però no paga la pena més, no, fins i tot ni això, potser més aviat 2 o 3 hores. Fico el tràiler. Una és Esoteric Ebb, m'imagino que es diu així. És un videojoc molt bo, ja el tinc ficat, de fet ja ha sortit, també sortia una mica després del Next Fest, també a principis de març. 25 eurets, jo crec que aquest sí que paga la pena. No l'he comprat, us dic la veritat, espero una mica que estigui rebaixat, no us amago aquestes coses mai. Està tenint, bueno, un 96%. I és que és molt bo, és un videojoc d'història, no? Però com veieu aquí en el vídeo, amb tirada de daus, o sigui, és totalment de rol, és un RPG, però de rol tipus Dungeons and Dragons, tipus una mica disco, podria dir, no? Sí, o sigui, ambientació disco, no? És que no sabria dir-ho d'una altra manera. I no sé si aquí ens fiquen a millor interactiu, és que la veritat que està molt bé, m'ho he passat bé amb la demo, les 2-3 horetes que li he dedicat, i crec que si us agrada aquest tipus de videojoc, com Disco Elysium, no? És que jo crec que, a més amb aquest toc més de rol, potser, jo no dubtaria comprar-lo, si us agrada, i així vosaltres dieu si paga la pena o no, però jo crec que paga molt la pena i com veieu 3.000, o sigui, l'ha comprat bastanta gent, ja sabeu que no tothom dona la seva opinió i 96% de 3.000 està molt bé. L'altre és Legends of the Round Table, un joc, fico el tràiler, que podria una mica fer-nos pensar al Penitence, per com està fet, com veieu aquí, i la veritat que molt bé.
veieu que no és exactament igual, ara heu vist I de fet, si mireu imatges, us explico una miqueta, veieu que no és exactament igual, és més dibuix que luminària, que Pentiment era més luminària, però està molt bé, m'ha agradat moltíssim, fico de nou, veieu, està dibuixat, jo crec que sí, podem dir que és el mateix estil, una història que té bona pinta, la veritat que té pinta d'estar molt bé, surt ara mateix, de fet quan vosaltres veieu el vídeo potser sortirà aquell dia mateix si tinc temps per el 31 de març que és dimarts o potser ja sortirà a l'abril i no sé, 45.000, no m'estranya perquè la veritat que està 45.000 desitjos, de fet jo sóc un d'ells i no m'estranya perquè la veritat que molt bé, jo és un videojoc que aquest no sabem el preu o no he trobat notícies sobre el preu, veurem. No m'estranyaria que fos 20-25 euros, com estan sortint molts d'aquests indis així de primeres, no amb bon contingut. No tinc ni idea de la talla del videojoc, a millor això jugarà una miqueta. I escolteu, que aquest desitgeu-lo perquè està molt bé. Vinga, i una menció, encara que aquest no l'he jugat, una menció al company Arnau del projecte Se Trencada, del qual participo, com puc, de vegades més, de vegades menys, del Croissant Cat Games, que crec que són ell i una altra persona, si no m'equivoco. Si Arnau, si mai mires aquest vídeo, tu diràs. Un joc que s'ha de jugar en pantalla compartida, és multijugador, per tant no l'he jugat, i no perquè no tingui gent, sinó perquè no tenia el que feia falta per poder jugar-lo, però sí que el vaig jugar en l'últim saga, que vaig estar per allà. De fet vaig jugar amb dos adolescents joves que m'han ficat una pallissa. Total, bueno, que no és uns contra els altres, sinó que has de, com veieu aquí en aquesta imatge, has d'evitar cosetes que tiren coses o que hi ha diferents maneres de jugar i vas aconseguint experiència, crec, i pots comprar cosetes. Que està molt bé, La veritat a mi m'ho vaig passar molt bé amb l'Arnau, que per cert, gràcies pels petits regalets que vas fer, doncs que us agrada jugar aquest tipus de jocs i quan surti, teniu la demo, si podeu provar-la, i quan surti el comprarem per fer unes partidetes així de passar-s'ho bé i riure i passar-lo també malament de que et maten tot el temps. Vinga, ara un joc que he jugat per primer cop. El vaig començar després del Next Fest, fico el tràiler de Brave Out Night, No More Robots, la editora, són editora indie, desenvolupadora indie, que ja ha sortit una segona que és, de fet el teniu aquí, Yes Your Rise Snowfall, és pixel art, click and point, una mica, jo no m'atreveria a dir-li RPG, sobretot de prendre decisions, i prendre les decisions bones i fer una miqueta el que et demanen, no despistar-te. La història és lineal, vas avançant en un any, no us explico tot per no fer spoilers, i tu, les decisions que prens, no canviarà el seguiment de la història, però sí que canviarà que es passi millor o pitjor. I com dic, no vull entrar més en detalls perquè no vull fer spoilers, perquè vull que descobriu vosaltres aquesta història, però aneu amb atenció de com feu les coses, els que us demanen de fer cas i tot, i és complicat perquè després no ho tens molt escrit a qualsevol joc i has d'anar amb compte. Jo ja el primer cop que ho vaig intentar jugar em van destrossar, després ja vaig veure que sí que les decisions s'han de tenir en compte i em va recordar una mica a aquest de This War of Mine, del 11-bit Studios, no? El que han fet també els Frostpunk, que de vegades has de ser una mica cabró, però que has de tenir molt de compte amb qui ho ets, perquè és que no puc comptar més, però... Per tant, jugueu-lo, és molt bo. Com dic, el final de la història, si arribeu al final, sempre serà el mateix, però, segons com heu fet les coses, anirà millor o pitjor. Per, diguem, la continuació de El Rei, no? Està molt bé, a mi m'ha agradat moltíssim, tant el pixel art, com la història, com les decisions que prens, com què pots fer, que és senzill també. És un joc d'unes 10-15 hores, segons el vostre temps de lectura, el que trieu a prendre les decisions i tot això. Per tant, es pot jugar en una setmaneta, te'l pots jugar
i gaudir moltíssim. I té rejugabilitat perquè t'adones compte que hi ha coses que has fet malament, que ho pots millorar, perquè té èxits, que fins i tot èxits que estan bloquejats, que no saps què és, i jo ara que l'estic jugant un segon cop, i de fet el continuaré jugant, perquè m'agradaria millorar aquestes cosetes que us dic, no? Perquè també en moments de relaxació, a més aquest el jugo amb Steam Deck, és perfecte per jugar amb Steam Deck acotxat en el teu sofà, relaxat, vas fent la història, vas fent les teves decisions, és molt bé per això, i jo el recomanaria molt. No sé com està de positius, sí, té molts punts positius. La segona, ja que estem aquí, anem a veure. Aquesta segona està agradant menys, És rar perquè és sobretot al final, no sé si és que ha tingut alguns problemes, no entraré als detalls, ho hauré de mirar a veure, però jo crec que algun dia me'l compraré. És més car que el primer, de fet jo el primer me'l vaig comprar, potser és una mica més llarg, però el primer joc me'l vaig comprar fa poc, És un joc que no és d'aquests que vaig comprar fa molt temps i que no tenia temps a jugar, el vaig comprar fa poc. I el vaig comprar en una... crec que van ser les rebaixes d'aquest hivern, i crec que em va costar 3 euros. O sigui que, si sou una mica pacients però que el teniu el desitjats, us espereu que estigui a 3-4 euros, que el rebaixaran segurament, que crec que el vaig comprar, fins i tot, sí, van ser 2,50 euros, crec que van ser 2,50 euros, 3 euros, el compreu i escolteu, teniu 10-15 euros de joc. Més la jugabilitat, si el pots millorar a cosetes si vols aconseguir més assoliments, no? Dels que tenen, que com dic, molts estan bloquejats. Teniu joc per estona i us passeu molt bé, i jo crec que tothom que li agrada el pixel art i aquestes històries i tot això, el Yes Your Grace és un joc que agrada, a més és medieval, o sigui, en ambientació medieval, i està molt bé, no? També el tema d'aquestes decisions, no? De com posar-te una mica a la imatge d'un petit rei, no? Perquè és medieval, però podem dir medieval anglès, no? Entre la caiguda de l'imperi romà i l'arribada dels vikings, o sigui, segles 4-5 fins a 8-9, no? Aquests reis anglesos, petits territoris, està molt bé. A mi m'agrada moltíssim i jo la veritat que el recomanaria si us ve de gust provar-lo. Arribem a videojocs que ja he jugat. El Europa Universalis 5, que com sabeu és un videojoc que no fa gaire temps que ha sortit, va sortir, ara no em vull equivocar, però a principis de novembre. Sabeu que és un videojoc que jo considero que no està acabat, que l'han sortit massa aviat. De fet, vam tindre tota una sèrie des de novembre fins a abans de Nadal de pedaços que canviaven moltes coses. Jo ja em vaig avorrir, vaig dir, mira, deixa-ho, però vaig estar provant, vaig sortir molts vídeos, tutorials, presentació, etc. I vaig decidir que, com veia que era un vídeo que no estava acabat, per mi era com una espècie d'accés obert. De fet, fico el tràiler, perdoneu, que m'he oblidat. Deixa-ho, però el segueixo. De fet, ara estic, quan ha sortit l'1.1, que va sortir en beta oberta, jo no vaig voler seguir, vaig esperar que sortís a la branca pública, va sortir a principis de febrer en beta oberta, jo m'he esperat a principis de març, i durant el mes de març l'he estat jugant. Crec que li porto unes 25-30 hores jugades durant aquest mes de març, menys de les que m'hagués agradat, perquè, com sabeu, he tret 2 vídeos, un d'explicació una mica, un d'una mica tutorial, no? I volia sortir el vídeo dient si paga la pena la versió 1.1. Però crec que tenim temps encara, m'agradaria encara dedicar-li el mes d'abril i potser a mitjans finals d'abril, sortir un vídeo per dir-vos, bueno, què penso. Per tant, ara no m'extendiré a dir-vos l'1.1, el trobo millor. Les mecàniques bàsiques d'economia, comerç, diplomàcia, fins i tot la guerra, encara que hi ha algunes cosetes, la IA respecte a la guerra també ja no es veuen aquestes coses rares de molt ràpidament estats enormes que ja ocupen tot el mapa. Crec que tot això està molt polit, li queda molt més, i sobretot pel tema del sabor. Sembla que amb la 1.2, que sortirà amb el primer DLC, que com sabeu, o si no ho sabeu, us ho dic ara, és de sabor de Bizanci, de l'imperi romà d'Orient. Sembla que amb aquesta 1.2 tot el tema del sabor també es millorarà una mica, sobretot de fer-lo sortir, perquè està molt amagat i no saps mai que t'estàs perdent o que no t'estàs perdent amb el sabor. Sembla que amb el 1.2 és això que volen tocar bastant. A més, surt el primer DLC, que segurament el tenim per aquí. A veure, veieu aquest d'aquí, el Fate of the Phoenix, sobre l'imperi romà d'Orient, que ja al
primeres cosetes que he vist de la informació que ha sortit, ja ho he compartit una mica per Twitter i Blue Sky. Bueno, no estic ni fred ni calor. Està bé, però ni fred ni calor amb el mil·lenarisme, no sé, és que aquestes coses que fan una mica perquè youtubers puguin fer els vídeos, a mi no sé, que podrien ficar més de temps a altres coses. Però està bé, fer una partida una mica històrica de crear l'helenisme i amb tot el contingut que estan fent entorn a això, jugar-lo, jo no el compraré. De totes maneres, Europa Universalis 5, jo crec que el joc base una mica, un cop estigui polit, tens un joc d'estratègia complexa, enorme, de tipus Paradox, on pots fer ja moltes coses. Tot s'ha de dir, a la Corona d'Aragó li falta molt de sabor, i bueno, tenim al company Andreu, que si mires aquest vídeo el saludo, que està ja començant el seu mod sobre la Corona d'Aragó, ficant més contingut i tal, de mica en mica. Aquí tenim aquesta d'aquí, no? Que anirà sobre, si me'n recordo bé, Across the Pillars, sí, anirà sobre Castilla i Marroc. A veure, perquè aquí ja han dit que sortirà contingut gratuït, crec, de sabor per a Sèrbia i tot això. A veure si una mica de sort, amb la sortida d'aquí, i el 1.3 o 1.4, surt una mica més de sabor per la Corona d'Aragó, perquè avui en dia m'estàs fixant, és que té molt poc sabor la Corona d'Aragó. No té parlaments per cada regne, bueno, això també és una mica decepció. Per tant, 1.1 bé, jugueu, feu les vostres partides. De fet, fins i tot no sé si acabaré sortint un vídeo de què em sembla l'1.1, perquè hi ha molts vídeos que corren sobre ell i tal. Ara parlant-vos així m'ho estic pensant. Però bueno, ja veurem. En tot cas, com dic, les mecàniques bàsiques m'han agradat molt més. Com dic també, m'hagués agradat jugar-lo ja molt més, tindré ja les 50-60 hores jugades que pensava tenir, potser no a finals de març, però a principis d'abril no arribaré. Perquè, doncs, què voleu que us digui? No... M'ho passo bé, és un joc d'estratègia complexa molt bo. No... El que hagués pogut ser, el millor joc de gran estratègia complexa, sortit mai, doncs per ara no ho és, i és per errors d'haver-lo sortit, jo crec massa aviat. Arribarà un dia, segurament li queda un any, al 2027 tindrem un megajoc que es podrà jugar. Per ara es pot fer les seves partides i està molt bé, però hi ha bastantes coses que millorar. Kingdom Come Deliverance 2, l'he continuat jugant, però l'he continuat jugant, fico trailer, bueno, de fet, fico trailer però no sé si l'utilitzaré perquè com he fet vídeos de mentre he estat jugant, potser a l'edició us fico algun d'aquests vídeos. Com dic, l'he estat jugant, però només del 15 de febrer fins a finals de febrer. O sigui, com he comentat, el primer vídeo de Akins Chugo va agafar gener fins a meitats de febrer i aquest agafa de meitats de febrer fins a març. Jones va ser aquestes dues últimes setmanes de febrer perquè quan va sortir l'Europa Universalis 5, clar, per jugar no tinc temps per a tot, llavors per jugar a un has de deixar l'altre. De totes maneres, com ja vaig comentar, el Kingdom Come Deliverance 2 és un joc que segurament el veureu en tots els vídeos que faci d'Akins Video Chugo, perquè és el joc RPG medieval que jugaré durant tot el 2026. És el joc, de fet, del 2026. L'aniré jugant, aniré fent el contingut. M'hagués agradat anar fent vídeos, però no tinc temps i crec que he pres la decisió de que com ara faig aquests vídeos us ho aniré explicant aquí i em deixaré la llibertat i l'alegria de poder jugar sense fer vídeos. Però qui sap, de vegades em pica la vena i sí que sortirà alguna cosa. Però, bueno, us ho dic així. Llavors, què he fet? Com sabeu, quan vaig fer el primer vídeo d'Akins Video Chugo, com deia, vaig arribar al segon mapa, que és el de Gutenberg, Kunnaora, que la primera vegada que vaig jugar, quan va sortir, no vaig arribar allà, però no vaig jugar res. I, com deia, ja vaig fer moltes de les missions que proposen al principi del mapa. Ara, durant aquestes 3 setmanes, el que he fet és entrar a la ciutat de Gutenberg. Just a meitats de febrer estava arribant a la ciutat, o sigui ja que anava a entrar, perquè havia fet moltes missions del mapa però no havia entrat a la ciutat. I durant aquestes 2 setmanes que l'he dedicat unes quantes hores, he fet la majoria, encara en queden, de les missions principals i secundàries de la ciutat de Gutenberg, de Kunnaora, i si va bé, espero, més al mes de finals d'abril i mes de maig, tornar amb ell per acabar aquesta ciutat i ja passar en la història principal una mica més junt. Com no estic mirant ni vídeos perquè no em vull fer spoilers ni res, no sé quantes hores em queda més o menys. De fet, si algú en comentaris m'ho vol dir, no amb les explicacions que dono,
escolta, que et queden potser unes 20-25 hores, així també m'ajudeu per donar-me una idea i per què no potser intentar acabar-lo abril-maig. Però, com dic, si no em dono tot el 2026 per jugar-lo, perquè crec que crec que és un d'aquests videojocs que, com dic, jo en tot cas, jo no el puc jugar cansat, no el puc jugar quan estic amb poca energia, estressat. Jo el vull jugar quan tinc temps, quan em ve de gust per dedicar-li, no mitja hora, una hora, sinó per cada cop que em fico a jugar, li jugo ben bé mínim 2 hores i 3-4 hores i entro, perquè entro per això, per fer ja moltes missions, no sé, per fer immersió, no? Per entrar en un món medieval i durant 3 o 4 hores ser un tio que està allí en un joc medieval amb les seves coses de fer, les seves, no sé, el seu món, les seves històries, i clar, m'agrada ja estar-me, com dic, mínim 2 hores, i si són 3 o 4 millors, i si fossin més encara millor, però no hi ha temps per tant. Així que, com dic, aquest Kingdom Come Deliverance 2 el tindrem en quasi tots els vídeos que faci durant aquest any d'aquesta sèrie de a quins videojocs jugo. Només explicar-vos això, que estic a Gutenberg, que he fet ja quasi totes les missions de Gutenberg, missions secundàries principals, alguna em queda, i que vaig avançant i a veure si em podeu ajudar a dir-me quantes horetes em quedarien més o menys, sobretot, diguem, per acabar la història principal, i així donar-me una idea de quant em queda i també missions secundàries si vaig fent i tot això, d'acord? I també digueu vosaltres les vostres partides, si l'heu acabat, si on esteu, no sé, el que vulgueu, si us ha agradat, que jo crec que a tothom ens ha agradat, i fins i tot anècdotes i tot això, no? A mi, a millor una anècdota, o no és anècdota, sinó explicar-vos, hi ha una missió secundària que m'està agradant moltíssim a Gutenberg, és la dels espadatxins. Aquesta és, no com, de fet, jo crec que ara acabem de veure el que seria en el vídeo, a veure si ho torno a trobar. Sí, aquí és. A veure, mireu, crec que arriba ara. Aquí. És això, sí, és això. Com uns espadatxins que venen alemanys, no? Que venen de fora, no? Estrangers, que segons el rei havien de fer un gremi d'ells d'espadatxins a Gutenberg, però ja havien creat. Aquesta missió m'ha agradat moltíssim, però m'ho he passat molt bé amb aquesta missió i crec que no l'he acabat del tot. Encara em queda anar a parlar amb ells un altre cop després d'haver fet això, aquest com a espècie de torneig. M'ho he passat molt bé, no sé, vosaltres l'heu feta, us ha agradat també, ja m'ho direu. Ja acabem el vídeo, que aquí no ficaré ni tan sols trailer, perquè en l'edició del vídeo us ficaré de la partida algun tros de la partida del Best Contest de Barcelona, amb el Crusader Kings 3. Que clarament ja sabeu que aquest no és que sigui el joc del 2026, aquest és el joc que jugo. De vegades més, però que vaig jugant. I de fet, amb totes les informacions que es van arribant amb el manteniment reial, que ja us he fet 2 o 3 vídeos d'informació, amb el que sembla, no, les petites pistes que s'estan donant del que sembla que seran els DLCs d'aquest any, i que espero que si tot va bé, potser fins i tot quan surti aquest vídeo, no crec que sigui encara la setmana que ve, serà dintre de 2 setmanes, ja tindrem les notícies dels DLCs que entraran dintre del que és el capítol 5, que com ja he compartit diversos cops, sembla que potser el capítol 5 sortirà entre el 2026 i 2027. Això ja ho veurem. Però, com dic, si tot això es va confirmant i que realment el que milloren i el que aporten nou en el manteniment del reial del 2026 a mi m'està agradant moltíssim, ja ho he dit en els vídeos que he fet. Crec que és un videojoc que tornaré a jugar molt més sovint que abans, perquè el 2025 és un any que s'ha quedat una mica ja, perquè els DLCs que sortien a mi no m'atreien del tot, alguns canvis que anaven sortint, que trobo que els pedaços gratuïts que acompanyaven els DLCs eren petits i clar, tenien molt a veure amb els DLCs i llavors no tal, que el DLC de Coronacions va ser un desastre, el de Kansas estic molt bé, com ja he dit diversos cops, me'l van regalar, el vaig jugar i m'ho vaig passar bé. Lo millor, el manteniment reial que va haver al 2025, que va introduir algunes coses que molt bé, i també l'expansió del mapa. La veritat que l'expansió del mapa a la resta d'Àsia, tot i que a mi ni fred ni calor perquè no sigui un joc en el que jugui molt, escolteu, està molt bé, la veritat que està molt bé, i el Mandat del Cel és un DLC que no el tinc encara, però que algun dia el compraré, i que acabaré jugant amb els governs de la Xina, de Japó, i aquestes coses, 1 o 2 partides de cadascú per
per treure-li tot el suc. Això ho acabaré fent. Sembla ser que el 2026 i 2027 seran un any o dos, en tot cas el capítol 5, que entra de nou en el que jo espero del Crusader Kings 3, no? Feudal, religió, comerç... Bueno, ja veurem si tot això es confirma. Què he estat fent durant aquest mes i mig amb el Crusader Kings 3? Doncs encara jugant a la sèrie històrica dels Vescomtes de Barcelona. He sortit algun vídeo, que crec que el capítol 7 i 8 ha entrat dintre ara. Ara el tinc una mica abandonat. Tinc material ja per acabar-lo, per fer capítol 9, 10 i 11, que crec que seran... em falten... De fet, el 9 està ja acabat. De fet, ja el tenia quasi acabat. Quan vaig fer l'altre vídeo està acabat. Acabat una cosita o dos d'editar i ja està. Tinc material, com dic, per fer el 10 i l'11. Només em queda posar-me que tinc més temps, però sortiran i pot ser un capítol 12 final ja per un capítol final per explicar. Per tant, jugant encara aquesta partida, estic molt avançat. De fet, fins i tot estic quasi arribant al segle XV, a 1400, o sigui, potser fins i tot m'acabo el joc acabant al 1453. I també continuo provant cosetes per la gran partida històrica, que com ja he compartit molts cops, és sobre la història del comtat d'Urgell. El tema és que estic esperant els DLCs perquè m'estic dient que potser enradareixo aquesta partida històrica, perquè potser mereix la pena esperar que surtin alguns DLCs d'aquests perquè fa una partida molt més rica. I per tant, durant aquest mes i mig he estat provant d'altres idees de partides històriques, sobretot de personatges i curtes tipus Roger de Flor. Us vaig informant. I res més, amb l'explicació del Crusader Kings 3 acabo aquest vídeo, que crec que serà una miqueta més llarg que el primer. Espero que no us importi, de totes maneres us tinc acostumades i acostumats, crec. I espero sobretot això, que us hagi agradat i no dubteu en participar als vostres comentaris. Heu jugat a aquests videojocs? Us trobeu interessant les demos que us he presentat i que ja hi ha videojocs que han sortit? Què penseu de l'Exvoto, el 1348? L'heu jugat? Vosaltres què penseu? Tot el que vulgueu. És vídeos també per intentar continuar a fer créixer la comunitat, a compartir coses entre nosaltres i gaudir tothom d'aquest món dels videojocs amb el que més us agrada a vosaltres, el que, no sé, les vostres proposicions, el que vulgueu. Si us ha agradat que és així, feu un m'agrada. Si no esteu subscrits al canal, subscriu-vos i doneu la campaneta per rebre les notificacions. Feu m'agrada, sisplau, i compartiu aquest vídeo d'altres a les vostres xarxes socials per fer créixer el canal Mere Tots cada dia una miqueta més. Us dic fins aviat. Adeu!